la segona edició en la que donem l'oportunitat als grups de música, als grups joves, a poder incorporar-se al món de la música i poder pues, promocionar-se i que siguin sentits pues, per el públic de la província i públic de fora també. En esta segona edició, a més dels grups de música moderna, també hem inclòs la categoria de solistes.